Nosaltres ara el que fem és anar fins a Vilanova i la Geltrú, perquè allà transcorre avui el nostre viatge setmanal al 1714. Com vivien i quina consideració social tenien, per exemple, les dones a casa nostra a principis del segle XVIII. Doncs això ho sap molt bé la Montse Gené, i sembla, Montse, que no estaven massa ben considerades. No ho estaven. Investigant aquests dies hem trobat coses interessants sobre les dones al 1714. Estem a Vilanova i la Geltrú perquè aquí hi ha una casa preciosa que és Can Papiol, que és una casa posterior, d'un segle posterior, una casa romàntica, però que conté elements d'aquella època, del 1700. I per això hem vingut aquí perquè a través dels mobles, sobretot a través de la casa, veurem com vivien les dones, perquè, això sí, les dones bàsicament del que se'n cuidaven era de la casa. Estem a Can Papiol acompanyats. Mariela Fargas és una professora d'Història Moderna de la Universitat de Barcelona. Ella sí que en sap, jo no en sé. Mariela, bon dia. Bon dia, Montse. Ens agradaria molt saber la dona del 1700, del 1714, com vivia, quina condició tenia. Doncs mira, Montse, per parlar de les dones en el segle XVIII, abans de la guerra del XIV, s'ha de tenir en compte dues coses. Primer, l'estament social. No serà el mateix una dona noble, aristòcrata, que una dona pagesa, que treballa tot el dia al camp, o una dona que està casada amb un obrador d'un taller, dels gremis. I després el tema de la família. No serà igual una dona que estigui casada, que ha portat un bon dot, una dona que s'ha casat sense dot, amb un dot petit, o una vídua, que n'hi havia moltes. Aleshores, aquestes situacions, estament social, família, estar casada, dotada o vídua, atorgava una diferent consideració social. Perquè la dona, sobretot, era en funció del que era el pare o del que era el marit, no? Efectivament, no només la dona. Qualsevol persona en aquells segles, en el segle XVI, XVII, XVIII, que és l'època que tractem, no valia per si mateixa, sinó en funció de l'estament de naixement, el llinatge o família de naixement. Per tant, el que era el pare o el que era el marit. I què feien les dones? Com ens hem d'imaginar la seva vida? Ara estem aquí en una habitació, en un llit de l'època, precisament, del 1700, que eren així. Què feia? Què es dedicava? La dona, fonamentalment, de totes les classes socials, vivia dintre de casa seva i es dedicava a la cura del marit, dels pares, dels fills. Sobretot, l'objectiu era tenir fills i tenir molts fills, perquè hi havia una altíssima mortalitat. Però també la dona treballava molt fora. Sempre s'ha dit, i és un tòpic, que l'accés al mercat laboral és posterior. Doncs no. El que passa és que no hi havia mercat, com ho entenem. Però la dona treballava moltíssim en el camp, de sol a sol, ajudant el marit, amb les criatures també involucrades en la feina del camp i en els tallers. Legalment no tenien accés als tallers dels gremis, però treballaven, com si diguéssim, com a mà d'obra negra. I teixien, hi havia moltíssimes teixidores, filadores. A Barcelona es comptaven a centenars. I de mica en mica van anar reclamant drets, és a dir, que poguessin tenir una participació més legal dintre dels tallers. Perquè els drets de moment eren inferiors, jurídicament estaven també menys considerades, no? Sí, la dona no era un subjecte de drets. El que passa és que a l'antic règim, que és tots aquests segles, inclús el de 1714, és un món de privilegis. Hi ha unes classes privilegiades i els que no tenen cap dret. Per tant, homes i dones estan en aquest sentit molt similars. Tot això... A Catalunya hi ha alguns drets molt precisos que són molt interessants. La dona dotada. Això li dona una capacitat econòmica i patrimonial molt interessant. El tema del dot, i ara el veurem. Com que no hi ha fotografies de l'època, la ceràmica, sobretot les gerres, les rajoles, serveixen per veure què feia la dona d'aquella època. Hi veiem representacions de dones a la cuina, de dones brodant, alguna escena també de cacera, suposo, de les dones nobles. Però arriba la guerra, arriba la guerra de successió, arriba a Barcelona el setge, la vida s'endureix moltíssim. La dona, en aquell moment, que ens imaginem Barcelona sota les bombes, què fa? Agafa un paper també de lluita o no? És una època molt interessant perquè normalment la dona té negada l'esfera pública, l'accés a l'esfera pública, i el seu món és l'esfera únicament privada. En canvi, en els moments de guerra, totes les mans són poques i les dones, per exemple les del setge de 1714, agafen armes, alimenten, sobretot, i cuiden els malalts. I aquelles persones lesionades per la guerra i tenen un paper molt important i, sobretot, en línies generals, accedeixen a l'esfera pública. Hi ha algun nom, no?, destacat? Hi ha noms interessantíssims de dones des de les classes populars. Joana Peiró, per exemple, que va aconseguir obrir les portes a l'arxiduc Carles, el líder de la causa austriacista. Després hi ha princeses, nobles, espies, mataharis, a l'època de 1714, com per exemple
exemple, Mariana de Copons, monges que també escriuen a favor de la causa. Molt bé. Gràcies. Et tornarem a veure a la sala, si et sembla, però aquí hi ha elements, hem començat pel llit, que són adequats per veure com era la vida d'aquelles dones, perquè si passaven la vida bàsicament a la casa tenien objectes que ens ensenyen Mònica Piera, que és la presidenta de l'Associació per l'Estudi del Moble. Bon dia, també. Bon dia. Aquests elements mobles, que vostè és una gran experta, ens permeten veure com vivia la dona en aquella època, no? I hem parlat del llit, que segons vostè és de principi del 18. Aquest és el model de llit que ve del barroc, el model de finals del 17. És un llit de representació imponent amb les columnes, el dosell, abans que es posessin de moda les alcoves. Aquí veiem que es protegeix el llit per les cortines que havien i és un llit de representació. És de família bona, De família bona i per mostrar, a més de dormir. Molt bé. I l'element religiós, els sants. Sí, bueno, això hem de tenir en compte en aquest període. La religió té un paper fonamental i molts elements religiosos a tota la casa, però especialment al dormitori, on es mor, on es posa la gent malalta, on es neix. Pensem el paper enorme del dormitori a l'època. Estem a la sala anexa i aquí és molt important el concepte de, ara no sé si ho diré bé, el cofre, el bagul, no sé, com es diu? Sí, a veure, la Mariela parlava de la dot. La dot és importantíssima perquè és el valor de la dona a la societat, és la dot que pugui aportar, i en aquest moment és interessant perquè els nobles, si la noblesa, en comptes de donar caixes de fusta, que és el que s'ha donat a totes les societats, incorpora el que són els baguls de pell. Aquí tenim una parella de baguls d'una noble que va portant una dot. El bagul és més car perquè té pell, la pell és més cara que la fusta, i una cosa molt interessant és, a veure, el bagul és per deixar la roba. El bagul, aquí dintre, anava tota la roba personal que s'aporta al matrimoni. Però la gent que tenia possibilitats donava una parella, una que només s'obre per la part de dalt i l'altra, que això és molt interessant de Catalunya perquè no el trobem en altres llocs, té, a més d'aquesta obertura superior, una portella amb 3 calaixets. Això és el model que la gent entén quan és en caixa de fusta, la gent diu caixa de núvia. Bé, en realitat una núvia que tingués diners aportava 2, eren parella, una amb porta, l'altra sense, i eren seves. Si moria el marit, ella ho recuperava. Per això la dot és tan important com a valor de la dona. I aquest és un element visual, és el que quedava de la dona a la casa del marit. I es posaven els vestits com els que ens han cedit des del Museu del Disseny, unes fotografies que eren, suposo, els vestits que es posaven aquí dintre perquè no hi havia armaris. Sí, la roba de tothom guardava la roba a caixes i en baguls. Un altre element seria aquest, no sé, escriptori, tocador... Això a la documentació surt com a lligador. És en realitat una tauleta que serveix com a tocador. Pensem que els miralls eren molt cars, per tant són petits, es guardaven dintre del calaix, quan la dona s'arreglava el treia i després el tornava a guardar. L'element joies, diguem que servia en aquesta arquilla, es diu? Sí, això és una arquilla, és un moplet per guardar objectes de valor i podrien ser les joies. Les joies s'ensenyaven, normalment els mobles que guarden joies són decoratius, són rics, i aquí es guardaven les joies i ella els tenia, en realitat normalment eren de l'home i ella les utilitzava. Tot això és estrictament d'època, Sí, aquestes peces sí, són just d'aquest moment. Entrem a la sala, perquè aquí hi ha un altre element molt bonic també que ens permetrà comentar diverses coses. En aquesta sala que actuava de menjador, podríem dir, hi ha aquest element primordial, no? Què és? Això és un armari de sala, un armari que es posava a la sala principal. En el moment de menjar es muntava la taula, es parava la taula, però quedava com un armari per guardar vaixella, plats. És una tipologia que ve de França i que a Catalunya té molta incidència, sobretot a la zona de Girona. I el que dèiem de la ceràmica, que ens va ensenyar ahir l'antic Museu de la Ceràmica, Museu del Disseny Actual, amb representacions de fotos, podríem dir que aquí també hi ha la representació de com era un menjar, com eren les dones de l'època. I a mi m'agradaria acabar amb aquestes imatges que veiem també, imatges de festa, de carnaval, imatges de balls. Mariela,
perquè la dona aquella de l'època també es divertia. Era una dona que, per una banda, estava, dèiem tu, sotmesa una mica per sota del marit, però era una dona que en aquell moment comença a canviar, no? Sí, precisament l'època que il·lustra aquestes imatges, la dona comença a reclamar un major posicionament en l'esfera de lo públic. I és un major posicionament perquè pretén accedir al coneixement. El que reclama és accedir a la intel·lectualitat i a l'opinió pública. I aquí es veu una mica la relació homes-dones. Ella hi és present i penso que és un exemple magnífic. És el moment de canvi de la dona, perquè d'aleshores fins ara ha canviat molt. Quan havia d'esperar aquella dona, diguem, per tenir una mica més de drets? Home, jo crec que és molt lent tot el canvi, però és progressiu i el coneixement, com deia la Mariela, és el que li permet anar guanyant terreny i dins de la casa, jo crec que ella des de la seva posició interior de la casa va fent coses, va fent els cercles socials, tertúlies, diferents elements que permet que pugui entrar en valor, encara que sigui lent i amb problemes, però al llarg del 18, la tertúlia on estan implicades les dones com a protagonistes, això es veu que va en augment. Mònica Piera, Mariela Fargas, gràcies a totes dues, perquè gràcies a vosaltres i gràcies a aquest espai magnífic de Can Papiol hem pogut esbrinar una mica com era la vida d'aquelles dones, i deixeu-m'ho dir en plural, perquè no hi havia la dona del 18, hi havia les dones del 18. Era molt diferent si vivies en una casa com aquesta, que si eres una camperola o havies de viure de la feina de les teves mans, o eres una vídua, o les que es posaven a monges, i moltes dones del 18. Gràcies, Montse Gené, des de Vilanova i la Geltrú.